Meditació de 10 minuts. Tots som un. Hem sentit tantes vegades i fins i tot haurem dit que som un amb el tot, però en realitat entenem el que estem dient o estem segurs que sigui així. Amb la finalitat de respondre'ns a aquestes preguntes i entendre'n el significat, farem aquesta meditació. Per això, adopta la teva millor postura de meditació, amb la qual et sentis més còmode, assegut o estirat, procurant que l'esquena estigui recta i el cos ben alineat. Tanca o entorna els ulls, prepara't per relaxar-te. Deixa anar la tensió del teu cos, que s'alliberi des dels peus fins al cap. Centra't en la respiració. Fes que sigui lenta, profunda, però sense forçar-la. Inhala i exhala pel nas. Omple completament tot el cos d'aire. Fes-ho arribar a l'abdomen. Retén-lo uns segons en aquest punt, abans d'exhalar-ho. A poc, sense perdre'n consciència, torna al teu ritme natural de respiració. La respiració t'ajuda a relaxar-te. No t'abandonis. Posa atenció al teu ventre. Observa el seu moviment, com s'eleva en inhalar i descens exhalant. El mateix passa en el pit, en rebre l'aire i en desprendre'l. En inhalar t'omples d'energia, en exhalar deixes anar tensions. Ets conscient del teu estat. Vius el present, ara i aquí. Posa atenció al centre del pit. Visualitza i escolta com batega el cor. Nota els seus impulsos per tot el cos. Estàs relaxat, disposat a rebre l'energia que t'ofereix l'univers. Agafa-la, omple l'ànima amb aquesta llum, il·lumina-la. Respira i sent la teva presència, la teva veritable presència. La teva ànima està integrada al teu cos, generant una vida, la teva vida. Ara que et trobes relaxat, relaxada, que t'has omplert de llum, ha arribat el moment per fer-te aquestes preguntes. Sé que formo part de la gran unitat, però de debò crec que tots som un. Què et respons? Si dubtes i no saps contestar, mira't, examina el teu cos i hi trobaràs la resposta. Què veus? Veus una sola cosa o molts òrgans el formen?
parat a pensar com de diferents són cadascun dels teus òrgans i cada part de tu? Fixa't bé, mira els dits de les teves mans. És igual al polze que l'índex. I els cabells s'assemblen a la resta dels teus òrgans. Els teus ulls, tan necessaris, podrien veure sense el cervell. Necessites cadascun dels òrgans. Si en faltés un, la teva unitat no estaria completa. Igual que tu, perquè funcionis correctament, necessites tots els òrgans i que aquests es relacionin i cooperin els uns amb els altres. Ens necessitem els uns als altres perquè funcioni aquesta unitat que formem amb tot i entre tots. Ara, permeta't sortir mentalment del lloc on et trobes. Imagina que ets entre la natura. Escull un lloc, el que vulguis, on et sentis més bé. Mira al teu voltant. No hi ha ningú més, tan sols hi ets tu. Posa atenció. Està arribant un grup de persones. Les reconeixes? Potser alguns no, altres et són familiars. El teu metge, la caixera del súper o altres persones. Ells et volen acompanyar, deixa'ls que ho facin. Troba't a gust compartint amb ells. Ara, pregunta't, sents que formen part de tu o tu formes part d'ells? Guarda la resposta. En aquest moment arriba un altre grup de persones. Són els teus éssers estimats que arriben també per acompanyar-te. Pregunta't, què sóc per cadascun d'ells? Potser ets el seu fill o filla, o el seu germà, o potser la seva amiga o el seu veí. Torna a fer-te la pregunta que t'has fet anteriorment. Sento que formen part de mi, o jo d'ells? T'has respost. Compara les dues respostes i, si són diferents, escull-ne una. Tant si has triat que formen part de tu, com que tu en formes part d'ells, has escollit la resposta correcta. Com tu estàs format per diverses unitats, t'has parat a pensar quantes unitats ets tu per a la societat. Si acceptem que en nosaltres hi ha tantes persones diferents per als ulls de cadascun dels altres, per què ens costa acceptar que formem amb ells una unitat? Però no creguis que només ets un amb els de la teva espècie i que aquest no s'estén més enllà de la humanitat. Si és així, ha arribat el moment de comparar-te amb tot el que hi ha al teu voltant. Posa atenció novament. Al teu voltant hi ha vegetals, animals, minerals. Creus que ells són diferents a tu? Busca en tu allò que et fa igual a ells. Tots ells, com tu, han nascut, creixen i també moriran. Necessiten alimentar-se i com tu s'agrupen, relacionant-se els uns amb els altres. També com tu per als altres. Hi ha animals que no són simplement això. Ell o ella és la teva mascota. Escull un vegetal que s'assembla a tu. Mira les branques, les fulles, no tenen també moviment. Necessiten aliment, aigua, sol,
els nutrients de la terra, exactament que tu. Ara, centra l'atenció a la terra, o fins i tot a un mineral. Els minerals, igual que tu, són fruits d'una evolució. Molt abans de ser com els veus, han estat altres matèries orgàniques. I la terra no té res de tu. No oblidis que el teu cos s'hi convertirà tard o d'hora. Encara dubtes que juntament amb ells no formem la unitat universal? Tot el que hi ha al teu voltant forma part d'aquest gran trencaclosques que és l'univers, incloent els astres i els altres planetes. Tots ens necessitem. Ningú ni res no pot faltar. El més minúscul gra de sorra és important per formar aquest gran tot. Ja ha arribat el moment de que amb una profunda respiració et serveixi per agrair tot el que t'han donat cadascun dels que formem aquesta unitat i de mica en mica prendràs consciència del lloc on et trobes i començaràs a moure els dits de les mans, els dels peus, les mans, els peus, els braços, les cames, el cos, i obrint els ulls tornaràs conscientment al teu aquí i ara. I quan tornis al teu dia a dia, fes-ho amb amor i confiança. Recorda, tots formem part d'aquesta gran unitat. Per tant, el que fa o deixa de fer un influeix en tots els altres.